a l'illa d'Eivissa en pitjors condicions de com estava. I el meu primer compromís és que jo vull ser la presidenta de les Illes Balears i això implica ser la presidenta no només de Mallorca, sinó també dels ciutadans i dels interessos que representen illes com l'illa d'Eivissa i que té unes problemàtiques especials i diferents i que ha estat molt castigada per les inversions o per la manca d'inversions del govern de les Illes Balears i per la manca d'inversions. Antoni, estàvem parlant fa un moment també amb en Pep Cires i amb la gent d'aquí de Sant Antoni una mica dels problemes que tenen aquí, la declaració de la bahia Sant Antoni també com una de les zones madures que com sabeu a Mallorca estan declarant i aquí sempre quedam endarrere, però també tenim els temes de la residència, tenim els temes de l'aigua, tenim tants de temes que jo crec que en podríem fer bastants de cada municipi i molts en comú que jo crec que és l'objectiu número 1 de socialistes aquest any, de 2015. En maig de 2015 tenim una fita importantíssima i d'això, i de nosaltres depèn que puguem començar a posar solució a totes aquestes mancances que tenim. Positives surten. Esperam que això sigui així i a més li hem demanat en el grup municipal de Sant Antoni que miri durant la setmana que ve, que prengui algunes accions per veure realment què ha passat i veure si encara us podem apuntar i fer el que toca i el que necessita Sant Antoni.